Bona nit. Els treballadors de Catalunya Caixa han fet avui dimecres una vaga parcial davant l'expedient de regulació d'ocupació del BBVA. Han tancat les portes una hora abans de l'horari previst. Amb aquesta mesura volen pressionar la direcció del banc, propietària de l'entitat, la qual va anunciar un ERO que preveia l'acomidament de 2.000 persones. Dos de cada cinc treballadors de la plantilla. Ho expliquem de seguida, abans però, al sumari. S'ha donat a conèixer la primera sentència favorable a l'Ajuntament per multar bancs en pisos buits. Es tracta de bànquia amb habitatges buits durant més de dos anys. Paula Leiton disputarà el campionat del món de Kazan amb la selecció espanyola femenina de Baterpolo. La boia del Club Natació Terrassa s'ha estat entrenant sota les ordres de Miki Oka. Els capgrossos de Joan Grau i de Valentí Grau s'han trobat cara a cara amb el Valentí Grau de Carniosos. Aquesta trobada ha tingut lloc aquest dimarts al cafè de l'Aula de Músics. Els empleats de Catalunya Caixa han mostrat aquest dimecres el seu malestar per la postura del BBVA que pretén acomiadar 2.000 treballadors de l'entitat de la qual ara n'és propietària precisament el Banc Bilbao Vizcaya Argentària. Si no s'arriba a un acord, es convocarà una vaga total. Aquest dimecres les oficines de Catalunya Caixa han tancat a la una del migdia, una hora abans del previst. El motiu és una vaga parcial dels treballadors de l'entitat, comprada pel BBVA, que han protestat davant l'anunci d'acomiadaments i tancament d'oficines. La direcció del banc va anunciar un expedient de regulació d'ocupació que preveia l'extinció de 2.000 contractes de treball, una xifra que el sindicat UGT considera desmesurada. Significa dos de cada cinc treballadors de Catalunya Caixa. Els últims dies hi ha hagut converses entre la direcció i els representants dels treballadors que han donat com a fruit una rebaixa de 100 persones en el nombre d'acomiadaments i un augment de les prejubilacions. Els sindicats, però, volen evitar qualsevol sortida forçosa. Es queixen que aquest ERO no té cap base econòmica, ja que el BBVA preveu un increment dels beneficis en el primer semestre d'entre un 40 i un 50% respecte al mateix període de l'any anterior. Divendres que ve hi ha una nova reunió entre els representants dels treballadors que diuen que ja han esgotat tota la càrrega negociadora i la direcció. Si no hi ha un acord, els sindicats convocaran una vaga, aquesta vegada total, a tota la xarxa d'oficines de Catalunya Caixa. I us parlem també de la primera sentència favorable a l'Ajuntament de Terrassa per multar bancs amb pisos buits. Un jutjat ha notificat la primera sentència per la imposició de multes coercitives a entitats bancàries, en aquest cas a Bànquia amb habitatges buits durant més de dos anys. El 24 de juny de 2014, l'Ajuntament de Terrassa va interposar un expedient sancionador a Bànquia perquè forcés a ocupar un dels habitatges buits que tenia la ciutat. L'entitat bancària, en desacord amb la postura del consistori, va presentar un recurs. Ara, el jutjat contenciós administratiu número 10 ha notificat la primera sentència per la imposició de multes coercitives a entitats bancàries amb habitatges buits durant més de dos anys i ha donat la raó a l'Ajuntament de Terrassa. Aquest fet, segons el consistori, referma el procediment seguit per fonamentar la seva actuació basada en la llei catalana sobre habitatge i, a més, imposa el cost del recurs a l'entitat bancària. L'alcalde Jordi Ballart, en una nota, ha celebrat la resolució del cas que qualifica com una victòria legal de gran transcendència ja que es dona la raó a l'Ajuntament en un àmbit que no té precedents. Ballar també espera que la sentència esperoni a altres ajuntaments que han decidit emprendre accions legals. Tot i que la sentència no crea jurisprudència i que Bankia pot presentar un nou recurs, és la primera vegada que es dona la raó a un ajuntament de manera inequívoca en aquest àmbit. Informació ara política. La TEC, Terrassa en Comú, ha criticat la creació de les comissions informatives en el nou ajuntament i ho atribueix a inèrcies de mandats anteriors. La valoració de la formació no és positiva. Consideren que un mapa polític més fragmentat s'hauria de traduir en una major voluntat d'acord. Es queixen de la poca voluntat del govern a compartir informació. Terrassa en Comú ha valorat en un comunicat la creació de les vuit comissions informatives, una valoració que per la formació encapçalada per Xavi Matilla no és positiva. Per a TEC, un mapa polític més fragmentat s'hauria de traduir en una major voluntat d'acord, però, segons han dit, durant aquesta primera ronda de comissions s'ha seguit amb les inèrcies de mandats anteriors. La formació d'esquerres s'ha queixat de la poca voluntat del govern a compartir informació amb l'oposició, amb dinàmiques de treball que, fins i tot ha dit, han acabat amb irritació i menyspreu davant les sol·licituds i propostes tas aportades. De fet, en el comunicat Tec utilitza l'expressió això s'ha fet sempre així com una de les frases més sentides a les comissions. D'altra banda, el partit recorda que ha estat gràcies a la petició de Tec, Esquerra Republicana més i CUP, que en aquest mandat s'han creat, a banda de les habituals vinculades a les àrees de govern, les comissions de transparència i societats, presidides de manera rotatòria pels partits de l'oposició i també que per iniciativa d'aquests tres partits, les comissions ara són públiques. Per últim, critica la provisionalitat que diu viu l'Ajuntament pendent del pacte entre el PSC i Convergència i Unió i que això es tradueix, la menta TEC, en paràlisi. També ens fem ressò de la Federació d'Associacions de Veïns, la FAP, se suma al pacte terrassenc pel dret a decidir. Considera que es tracta d'un dret polític indiscutible que ha d'englobar tots els drets socials. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa s'ha adherit aquesta setmana al Pacte Terrassenc pel dret a decidir. L'entitat considera que es tracta d'un dret polític indiscutible que ha d'englobar tots els drets socials i que com a objectiu final ha de tenir una consulta popular sense factors que puguin condicionar el vot dels ciutadans. La FAP aclareix que l'adhesió al pacte es mantindrà sempre que aquest no es posicioni en favor de cap posicionament polític concret a favor o en contra de la independència i que s'estengui, a més del dret a decidir el futur com a poble, el dret a decidir tots els drets socials. La federació intervindrà al ple d'aquest dijous per defensar la municipalització del servei de l'aigua. Sobre l'adhesió de Terrassa a l'Associació de Municipis per la Independència, la Federació d'Associacions de Veïns no es posiciona perquè és un tema polític i com a entitat social no hi està ni a favor ni en contra. La FAP forma part de la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya, que està adherida al Pacte Nacional pel Dret a Decidir des de fa dos anys. La Diputació de Barcelona desplega fins a l'1 de setembre el Pla d'Informació i Vigilància contra Incendis Forestals. El pla s'estén en 9 comarques de la província de Barcelona, amb un total de 93 rutes de vigilància. 8 d'aquestes rutes es troben al Vallès Occidental. El sol i la calor a l'estiu són sinònim de risc d'incendis al bosc. Aquest juliol, però, les altes temperatures que s'arrosseguen després de diverses onades de calor fan estar més alerta que mai a possibles columnes de fum que puguin aparèixer arreu del territori. Un any més, del 12 de juny a l'1 de setembre, el personal de la Diputació desplega el Pla d'Informació i Vigilància contra Incendis Forestals, que s'estén en 9 comarques de la província de Barcelona, amb un total de 93 rutes de vigilància. Vuit d'aquestes rutes es troben al Vallès Occidental, de les quals dues entren al terme municipal de Terrassa. Són l'anomenada U-79, que s'estén a Rubí, Terrassa i Sant Quirze, i la U-82, que cobreix Terrassa i Matadepera. Precisament, la Maite és una de les dues informadores de la ruta, és a dir, l'encarregada de vigilar, de dos quarts d'una a dos quarts de vuit de la tarda, qualsevol possible incendi que es pugui originar, a més de sensibilitzar les persones que puguin estar d'excursió per la zona. Els seus dos punts habituals de vigilància són a Montrodon i al Puig Codina, que es complementen amb el que poden observar els anomenats Guaites, situats a la Mola i a l'Ubac. En cas d'un possible incendi es posarien en contacte amb el control de les emissores de ràdio de Torre Ferrussa, a Santa Perpètua de Mogoda, on els operadors posarien en alerta, si fos el cas, a cossos com el de bombers o el dels ADF, les agrupacions de defensa forestal, que integren a propietaris forestals i ajuntaments, per tal de dibuixar, per exemple, l'accés i el recorregut de les rutes de vigilància. El temps de reacció és importantíssim i aquesta coordinació amb els bombers és importantíssima. Per tant, la feina dels, dels informadors en aquestes 93 rutes és eh, bàsica. Però el més important no només és la vigilància i la sensibilització que, que es pugui arribar a fer a l'usuari d'un territori, d'un espai, sinó que també és tota la feina de prevenció i de poder eh, fer gestió forestal en aquest entorn eh, forestal. Aquesta gestió des de la Diputació de Barcelona es fa a través doncs, dels propietaris forestals, que de forma conveniada amb els ajuntaments es fan uns treballs i se n'extreu un producte. Aquest producte és la, la biomassa, combinada amb el consum en els àmbits municipals, edificis públics, facilita i augmenta la capacitat d'extreure doncs, fusta, d'extreure biomassa dels boscos de, de l'àmbit de la província de, de Barcelona. El pla de vigilància té un pressupost de 2.462.000 euros, 255.600 euros menys que l'any passat, i l'impulsa la Diputació de Barcelona amb els Departaments d'Agricultura i d'Interior de la Generalitat i amb la col·laboració de les 9 federacions de les ADF. Canviant de tema, un projecte gastronòmic podria obrir el mercat de la independència a la Rambla. L'Ajuntament demana als comerciants del mercat, als veïns i comerciants del centre i també de Can Aurell, a estudiar i impulsar un projecte singular que obri l'edifici del mercat a la Rambla. En l'actualitat, només el 10% de locals comercials de la Rambla d'Ègara estan buits. L'Ajuntament insta els comerciants del Mercat de la Independència, els veïns i comerciants del centre de Can Aurell a estudiar i a impulsar un projecte singular que obri l'edifici del Mercat a la Rambla. Alguns cuiners de renom de la ciutat s'han interessat per fer els baixos del mercat, un projecte gastronòmic que permetria canviar l'orientació de l'edifici modernista i dinamitzar el tram central de la via. El mercat està encarat cap al centre, no? o sigui, la Rambla tradicionalment era una riera i el mercat era, la part del mercat era el cul de... O sigui, part que dona la Rambla era el cul del mercat. Però el que hem de fer és que s'obri. Això vol dir doncs, fer un projecte perquè els propis paradistes no donin compte de que la Rambla s'ha doncs, d'obrir. De fet, alguna vegada que s'ha fet alguna activitat, com el Denim o com, com la Festa Major, i s'ha obert la part de baix, ha funcionat molt bé. O sigui, aquest, crec que aquest és, és l'element que pot ser el motor de dinamització de la zona central de la Rambla i alhora després de, de tot l'eix viari de, de nord a sud. En l'actualitat, només el 10% de locals comercials de la Rambla estan buits, 14 de 140. Tot i això, diverses fonts denuncien que l'esperada dinamització de la Rambla no s'acaba de produir. L'alcalde considera que cal donar més temps perquè la Rambla es revitalitzi i parlar-ne en positiu per no estigmatitzar un dels passejos històrics i més centrals de la ciutat. D'altra banda, a finals d'any, l'Ajuntament farà una remodelació en profunditat de tota la xarxa de transport públic, després d'uns ajustos puntuals aquest estiu en les línies d'autobús amb motiu de l'entrada en funcionament de l'esperat metro de Terrassa. I en un lloc molt proper al Mercat de la Independència, a la plaça Vella, s'acollirà aquest dissabte una nova edició del Forestocs. Arriba després de gairebé un mes de rebaixes, tot i que les vendes fortes s'han concentrat bàsicament en una sola setmana i en els dies de més calor. Roba i calçat han tornat a ser els protagonistes. La Plaça Vella i bona part del carrer Major acolliran el proper dissabte 25 de juliol, durant tot el dia, una nova edició del Fòre Stocks, la rematada final de les rebaixes dels comerços del centre de la ciutat. Hi haurà una quarantena de carpes a banda de les botigues que mostraran els seus productes a peu de carrer. És una data molt esperada pels comerciants i ells estan doncs, plens d'il·lusió perquè aquest dia serà un dia de venda. El Forestocs arriba després de gairebé un mes de rebaixes, tot i que les vendes fortes s'han concentrat sobretot en una sola setmana i en els dies de més calor. Roba i calçat han estat protagonistes, amb tot es manté el nivell de vendes de l'any passat. Sí que hi ha uns sectors que marxen més que d'altres, però la cultura, que últimament estava molt parada, ara marxa més, i evidentment l'electrònica o la línia blanca, esclar, aquests, aquests, aquests dies s'ha disparat d'aire doncs, condicionat i de moltes altres coses. Costa creu que el món de les rebaixes està canviant molt perquè hi ha comerços que fan moltes ofertes durant tot l'any. També lamenta que el buit legal entre les normatives catalana i espanyola confongui els clients i també els mateixos comerciants. Tot i que ja era pràcticament un fet, avui s'ha confirmat la convocatòria de Paula Leiton per disputar el Campionat del Món de Casan amb la selecció espanyola femenina de waterpolo. La boia del club natació Terrassa, que durant aquests dies s'ha estat entrenant sota les ordres de Miki Oka, ha entrat en la llista definitiva de 13 jugadores que viatgen demà a la ciutat russa. Així, doncs, la garenca, amb només 15 anys, es converteix en la primera waterpolista de la història del club en competir en un Mundial i en el futur relleu de Maika Garcia a l'equip espanyol. La selecció espanyola de Waterpolo, actual campiona del món, començarà a defensar aquest títol diumenge davant del Kazajistán. El combinat d'Oca també té com a rivals el grup A, Nova Zelanda i Canadà. I ara, futbol, l'alcalde de Terrassa ha fet aquest dimarts l'acte simbòlic de lliurament de les claus de l'estadi olímpic als nous propietaris del Terrassa Futbol Club. Jordi Ballart ha donat el seu suport públic al nou projecte i ha conegut personalment a la plantilla i al cos tècnic. En el seu discurs, l'alcalde ha reconegut que s'ha viscut una etapa turbulenta, però que ara el club està en bones mans. L'estadi olímpic ha viscut aquest dimarts un acte de simbolisme en el nou projecte del Terrassa Futbol Club. L'alcalde Jordi Ballar ha fet el lliurament de les claus d'aquest equipament municipal als nous propietaris. El president Jordi Cuesta i el president honorífic Josep Vall han encapçalat la comitiva. Davant d'uns quants aficionats que presenciaven el segon dia d'entrenament del conjunt de David Pirri, Ballar ha donat públicament el suport al nou equip de treball. A més, ha volgut conèixer personalment els integrants de la plantilla i del cos tècnic. També s'ha guardat un minut de silenci per la mort de l'expresident del Terrassà, Miquel Caparrós. L'alcalde ha assenyalat que el club queda en bones mans després de viure una etapa molt convulsa. Hem viscut una època una mica turbulenta no?, amb la gestió del club. Jo crec que estem parlant de, de persones que s'han fet càrrec d'aquest club, doncs, persones molt solvents, empresaris de la ciutat doncs, reconeguts, que han fet una bona gestió de les seves empreses, sobretot terrassencs que estimen la ciutat. Jo crec que és això el que necessitava aquest club, no? gent que estima més la ciutat, que estima més el futbol, que estima més l'esport i que no, no anessin només a, a ficar-se en el món del futbol per un interès econòmic. Jo crec que, que té molt futur, molt recorregut i si seguim així doncs, podem parlar en els propers anys de que el Terrassa doncs, pugui arribar les categories són doncs, màximes de, del futbol a nivell estatal. Aquesta confiança que ens han donat, la hem de retornar ràpidament, em donar aquesta tranquil·litat al club i, i fer-lo arribar el més ja possible. Sabem lo que ha passat i hem après els errors i evidentment no els cometrem nosaltres. El Terrassa té una autorització provisional d'ús de l'estadi fins a l'octubre, a l'espera d'assignar un conveni de quatre anys, revisable anualment, per assegurar que es compleixin les obligacions que marca l'Ajuntament. De fet, alguns grups municipals, com Terrassa en Comú, elevarà una proposta de resolució al ple d'aquest dijous sobre les condicions d'aquest acord. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, ha parlat sobre les exigències d'aquest conveni. Ells estan informats de quines són, d'alguna manera, aquestes no sé si dir-li exigències, de transparència, de que es pagui als jugadors, tot el que ja hem parlat també en el nou equip i que els estan convençuts i, convençuts i també ho recolzen com nosaltres i jo crec que la majoria de grups municipals, bueno, pues escoltarem si hi ha alguna paraula discordant, però jo crec que la gran majoria comparteixen aquest missatge. En les properes setmanes, personal municipal i d'altres procedents de plans d'ocupació faran actuacions de millores a l'estadi. I més futbol ja es coneixen els calendaris de primera i segona catalana. A la primera catalana, Terrassa torna a recuperar un equip. Serà el Terrassa Futbol Club 1906, que agafa el relleu de la plaça de la Penya Sant Pedro. Mentre, a la segona catalana, la ciutat tornarà a estar representada per tres clubs. Terrassa tornarà a comptar amb un equip a la primera catalana de futbol, és el nou Terrassa Futbol Club 1906, que actuarà com a filial del Terrassa i que ocuparà la plaça de la Penya Sant Pedro. El conjunt que dirigirà José Luis Duque està enquadrat al grup 2, després que s'hagin fet públics els calendaris, i tindrà com a rivals majoritàriament equips de les províncies de Lleida i de Tarragona. El debut del Terrassa 1906 serà el 6 de setembre al camp del Suborense de Sitges. El primer partit a casa, previsiblement a l'estadi olímpic, serà contra l'Igualada. Els agarencs acabaran a la competició visitant el Lleida Esportiu B. A la segona catalana hi haurà de nou tres equips locals que coincidiran de nou al grup 4. El Camparellada, després del seu ascens, ocuparà la vacant de la penya San Pedro. Repeteixen Sant Cristóbal i Sant Lorenzo. Només els parroquials començaran la lliga fora, concretament al camp de les franqueses. Camparellada i Sant Lorenzo ho faran a casa davant del Gironella i del Castellà, respectivament. Els de Quique Castro acabaran la competició també fora, visitant el Vic Riu primer Sant Lorenzo i Camparellada ho faran davant de la seva afició contra Bellavista, Milan i Juventut, 25 de setembre. Informació ara d'àmbit cultural. Els capgrossos Grau, pare i fill, cara a cara amb el Valentí Grau autèntic. Les figures de Joan Grau i de Valentí Grau, capgrossos, de 1984 i 2015, s'han trobat cara a cara amb l'autèntic Valentí Grau. El Cafè de l'Aula acull l'exposició Capgros de Terrassa 2015 del fotògraf Jaume Olivet. El Cafè de l'Aula de Músics ha viscut aquest dimarts un fet històric i també curiós. Es celebrava la visita a l'exposició Capgros de Terrassa 2015, organitzada pel fotògraf Jaume Olivet, per mostrar el procés creatiu del Capgros de la Festa Major. ...i comptava la presència del propi capgròs de l'any, Valentí Grau, ...i de l'artista creador dels capgrossos de Terrassa, ...en Jordi Grau, amb qui comparteix cognom, ...però no cossanguineitat. Enmig de la visita, els capgrossos de Joan Grau i de Valentí Grau, ...pare i fill i capgrossos dels anys 1984 i 2015, respectivament, s'han trobat cara a cara amb el valentí grau de carn i osos. No hi han faltat les abraçades. S'acomplia així un desig fet públic pel propi valentí grau a la plaça Vella el dia de la defensa de les candidatures. Sí que faria una il·lusió enorme que ho ajuntem amb el meu pare. I per doncs, això, evidentment, doncs, eh, va ser una gran satisfacció i, i, dono les gràcies a tothom. Dono moltes les gràcies a molta gent, persones que em van votar, eh, conegudes i gent que no coneixia tant i que m'han dit, va, per votar votem. I a més a més, hi tinc la, la, la gran satisfacció de que tots aquests dies tota la gent que m'ha agradat felicitar. La trobada ha comptat també amb la presència d'altres personatges terrassencs del món del jazz, com el trompetista Josep Maria Farràs i el baterista Adrià Font, vigilats des de l'escenari pels seus propis capgrossos. I tampoc s'ho ha volgut perdre el regidor de Cultura, Jordi Flores. I com no, una jam session encapçalada per l'Oriol González ha tancat amb brillantor la peculiar trobada. El Col·legi Mare de Déu del Carme ha guanyat un Premi Experimenta 2015. Tres alumnes del tercer curs d'ESO de l'escola van presentar l'audiovisual Bombolles Ballarines per mostrar l'efecte de la gàbia de Faraday. La Berta, la Montse, la Laura i la Natàlia són alumnes de tercer d'ESO del Col·legi Mare de Déu del Carme. El seu experiment per la classe de Física i Química els ha valgut el Premi al Vídeo de Ciències Més Original del concurs Experimenta 2015. La iniciativa, en la que participen els treballs d'alumnes de primària, secundària i batxillerat de tot Catalunya, està organitzada per la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació i l'Associació Catalana de Comunicació Científica. A més, compta amb el suport del Departament d'Ensenyament i del Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat. Al principi, les quatre noies no tenien clara quina idea volien desenvolupar. Una recerca a fons i l'assessorament del professorat els van servir per orientar-se. Tampoc ens volíem complicar molt, però sí que volem fer alguna cosa divertida i xula. I a partir de les eines que ens van donar a través d'internet i algun llibre també vam buscar, doncs vam acabar triant un unes bombolles. Per això el van anomenar bombolles ballarines, per mostrar quin és l'efecte de la gàbia de Faraday. Les forces de de dintre de la bombolla s'igualen es... amb les de l'exterior i fa que, que l'exterior es mogui i l'interior es quedi quieta. I llavors, doncs, amb les bombolles es podia comprovar molt fàcilment. Tot i que ja havien fet vídeos per a treballs de classe, aquesta era la primera vegada que en feien un d'un experiment. Per això estan molt sorpreses que el resultat els hagi suposat aquest premi. Hem après doncs, a fer l'experiment, hem après nous experiments, nous mètodes científics i a com treballar més en equip i editar. Vídeos. Les quatre valoren molt positivament tant l'experiència del treball a classe com l'assistència a l'entrega de la distinció, que van recollir el passat 22 de juny a la UPC de Castelldefels. Ha sigut una experiència molt divertida perquè hem après coses noves, i ens ha introduït més en el, en aquest títem de la ciència i no sé si ens agrada, doncs ens van passar molt bé perquè allà també ens van ensenyar experiments i això i va estar molt bé. Des del col·legi on fa anys que segueixen aquest mètode, se senten satisfets de veure que estan en la bona línia i reconeixen que el premi és una injecció de motivació. Ens anima a continuar i presentant en properes edicions, el que avui dia és que a vegades fem una feina que no la no la exportem i està molt ben fet encara que no que no s'exporti, no? Aquesta és la primera vegada que el col·legi Mare de Déu del Carme ha participat al concurs Experimenta. Vistos els resultats, ja es preparen per millorar-los de cara a l'edició de l'any que ve. Doncs amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Com sempre, doncs agrair-los l'atenció dispensada durant tota aquesta estona, recordar-los que poden seguir l'actualitat ben informats a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet. Que vagi bé, bona nit.